Benvinguts al cor del Parc Natural del Cadí-Moixeró. Avui us convido a descobrir els misteris amagats darrere d'aquests búnquers, enclaus en la majestuosa serralada del Cadí. Quina funció tenien? Servien per vigilar les profunditats de les valls o eren punts estratègics, part de la enigmàtica línia P? Preparats per l'aventura? En aquesta nova aventura sortim des del poble de Vilanova de Banat i, com podeu observar, aquesta fantàstica vall amb la majestuosa serralada del Cadí al fons. Per l'època que és finals de gener, no hi ha gaire neu, temperatura per això sí baixa, sí que hi està una mica gebrat el tema, diguéssim, i avui anem a fer una ruteta per anar a descobrir uns quants búnquers que s'amaguen en aquesta zona. És ben curiós perquè suposo que ho devien fer per cobrir aquesta vall, per si hi havia alguna incursió d'entrada per aquí, perquè ja us dic, tal com estaran posats no té molt de sentit, però suposo que l'estratègia ja la devien tindre estudiada en aquest cas. Així que anem a descobrir-los i a veure què ens hi depara. Va, som-hi! Després d'una bona pujadeta per dintre al bosc, que s'agraeix molt, ens tornem a trobar la serralada del Cadí, com podeu observar, que és impressionant. I només arribar aquí, com podeu també veure, si encara no ho heu vist, ja tenim una entradeta, d'acord? En aquest cas, per aquí sobre, podem observar la mirada del búnquer tan imponent sobre tota aquesta vall. Impressionant, tot el terreny que vol agafar. Clar, ara sí, hi ha alguns matolls al davant, com sempre sol passar, i en aquest cas li borre les mateixes vistes, perquè veieu una miqueta al seu exterior. I ara el que farem, entrarem al mateix per la part superior. Acabo de veure una cosa que m'ha agradat. A veure. En aquest cas està excavat cap a baix, o sigui, hem de vigilar perquè està una mica al terramoll i això fa molta baixada, i ja ho veieu aquí, que hi ha 4 esglaons amb ferro perquè puguis pujar o baixar. En aquest cas, les complicacions que sempre ens trobem últimament, que és l'entrada, hi ha un roc gran aquí al mig. Llavors tenim un espai superpetit que anirem a intentar esquivar-lo de la millor manera possible perquè a la vegada puguem veure què hi ha aquí dins. O sigui, vaig a posar la càmera perquè tinguem una perspectiva que vaig entrant, així ens fem una miqueta la idea i ens veiem a dins. És bastant complicat, Aquí tinc que entrar més lateralment. En aquest cas, vale, segueixo lateralment. Disculpeu que s'ha caigut. Disculpeu, Són coses del directe de gravar. Així que cap a baix, veniu amb mi i el que trobem és foscor. I així que, com diu en Carles, posarem llum a la foscor. D'acord, doncs ja ho tenim, ho fiquem aquí, entrem. Primera saleta a l'esquerra, petiteta, en aquest cas, i veiem allà una posella. Hem de vigilar perquè està al terra amb totes aquestes roques. Veieu aquí una miqueta la posella que dic, i si em giro, veieu el desprendiment de roques per l'entrada, que és on m'han fet ballar una mica la càmera. Però bé, així li donem un toc diferent a la gravació i no sempre ens basem amb el mateix, amb l'estètica. D'acord, banda esquerra, que això no ho hem vist a d'altres búnquers, un lloc per assentar-se, una banqueta. Ho veieu? Una banqueta. Llavors ens posem en visió del front, i a banda una prestatgeria. A la vegada que aquí baix
també veig un altre forat, que no sé per què deu ser aquest forat, i a la vegada també hi ha dos esglaons per pujar i poder veure la visió que hem vist des de fora. En aquests moments, tapada per boix i pinassa. Perquè veieu el primer búnquer que hem pogut veure i ens hem trobat per sorpresa, perquè just arribava a dalt del turó, en aquest cas, amb aquest no hi havia estat. Així que ara procedirem a sortir i ens veiem a fora, va. D'acord, doncs ara ens trobem que hem de pujar les escales que hem dit abans. I una vegada sortim a l'exterior, aquí ens trobem al mirador del turó Galliner. Això sí, dins del Parc Natural del Cadí-Moixeró, d'acord? Així ara aprofitem que estem aquí i us ensenyo les vistes fabuloses i el vent que fa. Mireu la panoràmica que tenim. Des de l'esquerra passant tot, el búnquer aquí sota i a l'altre vessant. O sigui, Déu-n'hi-do, perquè no estava més amunt al búnquer, però igualment des d'allà tenien una visió fantàstica, o sigui, molt ben estudiat el tema de la localització. Així que ara anirem a pel següent i així ja ens situarem amb una altra entradeta i a veure què hi veiem. Vinga, va. Sembla que ja tenim el segon aquí, però que puc observar des de la part superior, o sigui, hi ha una entradeta aquí i a la vegada una miqueta de trinxera. Aquí veiem, Déu-n'hi-do, una altra, d'acord? I aquí estic veient que hi ha una tercera. O sigui, això sí que és sorpresa total, I com m'agrada això, Com m'agrada. Sembla que estigui tapiada en aquest cas o seguia la paret del mateix, però jo crec que està tapiat això. Així que anirem cap a la part interior i a veure què hi veiem. Mirarem a veure quin és el millor per entrar. Jo crec que deu ser el primer que hem vist, perquè aquest... jo crec que és l'altre. Aquest he vist que té bastant fondo i llavors això per entrar no gaire bé. Així que entrarem per aquí. Lo curiós de tot, també a la vegada, és la paret, I està aquí al mig. També ho veieu al mig del bosc, en aquest cas, que això potser quan es va fer no hi devia haver res d'arbres fa tants anys, o sigui, ara en aquest cas, clar, queda molt més tapat. Així que entrarem cap a dins a veure què hi veiem. Ostres, que guapo. Ah, només és una sala. D'acord. Sí que haurem de visitar. D'acord, ara entenc. Això és com un refugi antiaeri. Però ja em direu què hi fa aquest refugi aquí al mig de la muntanya, a uns 45 minuts de la primera població, caminant. Bueno, com és lògic, milions de mosquits aquí a la part superior i ja ho veieu, les dimensions que tenim del mateix. No és que sigui molt gran, però queda molt ben amagat. Així que anirem a veure el següent. A veure, sortim a poc. Ostres, pensava que clar, tal com ho he vist, pensava que faria una comunicació d'un a l'altre perquè pogués
entrar per un i sortir per l'altre, o si més no, donar un tomet per dins. Així que anirem al següent. Clar, que t'he vist que la entrada és molt més alta que l'altra. A veure? Sí, sí, és molt més alta i no sé si podré pujar bé de sortida, així que ho gravaré des d'aquí la part superior perquè us feu una miqueta a la idea. Vale, és la mateixa llargada i profunditat que el que acabem de veure, sí que al fons es veu paret i als laterals és de formigó 100%. I ja ho veieu, al llarg dels anys, doncs encara hi ha aquestes construccions aquí al mig de la muntanya. Que em sobte, ja us dic, la seva localització i el que a la vegada no acabo d'entendre que suposadament deu estar tapiat és aquest. O sigui, aquí devia haver una altra entrada, com les quines hem vist, perdona, perquè són dues. I a veure, que no hi hagi res més que se'n passi per damunt. Bé, ja ho veieu. O sigui, d'aquest estil encara no en tenia cap de capturat amb la càmera i a la vegada que l'hagi visitat. O sigui, ben curiós, així que anem a per al següent a veure si també el localitzem, va. La visita dels dos búnkers anteriors estan cap aquí darrere, a 1 quilòmetret i poc. Hem tingut que esquivar, diguéssim, per dintre el bosc i una mica més i me'l passo de llarg. Aquest un dia parlant amb l'Àngel em va comentar a veure si el coneixia i si l'havia visitat. Jo que recordi no, i tal com havia vist amb alguna fotografia i la vista aèria, doncs no he tingut el plaer de fer-ho. Així que, per fi, estem in situ al lloc on podrem visitar aquest tercer búnquer. Ja veieu primer de tot l'estructura amb la visió, en aquest cas, cap aquí baix. A la banda dreta hi queda la serralada del Cadí i la visió davantera és formidable, amb aquesta estructura de formigó superior que avui en dia està tapadeta o ja la devien mig tapar perquè quedés una miqueta també més camuflada. Així que farem una miqueta d'entrada dins perquè aquest sembla que es pot entrar una mica millor, tot i que es pot veure que també hi ha hagut una mica desavisada amb el llarg del temps de sorra, però podrem entrar-hi. Només entrar, o sigui, portem un pam d'entrada, Veiem a mà dreta un prestatge. Aquesta, no em digueu què és exactament, o sigui, per ficar-hi les armes aquí recolzades, no ho sé. A veure, només per curiositat. De Coca-Cola, però volia mirar a veure si era molt antiga. Llavors aquí una altra prestatgeria i aquí ja entrem a la zona que sí que hi ha algunes fustes que algú les ha deixat i la zona del mig que també encara està encofrada. És curiós, això encara no ens hi havíem tampoc trobat amb cap altre que tingués l'encofrat ficat al mig, com podrem observar. Sí, hi ha encara les fustes ficades. Hosti, molt bé. Ja ho veieu, també segueix molt el patró dels que ens hem vist sempre, o sigui, una entradeta, la tauleta al mig, no sé si en aquest cas per recolzar l'arma grossa per tindre controlat tot el franc exterior. A la vegada també una repiseta aquí petita i les vistes esplèndides del lloc d'aquesta vall. És curiós totes aquestes fustes, bueno, que algú les haurà deixat. I això tampoc no sé què és, Elven.
No només que trastos per aquí al mig, que la gent va deixant. Una altra llauna de Coca-Cola, una altra ampolla de vidre. I bé, aquest és el búnquer que ens queda més lluny de la ruta i ja ho veieu la sortideta també, així que farem sortida i a veure què tal. Aventurers, si us dic el que m'acaba de passar, ja estava marxant i m'he oblidat d'acomiadar el vídeo, així que he tingut que tornar, si més no, que hi hagi alguna cosa de la mateixa expedició que hem fet que es vegi al fons d'aquest vídeo. Sens més, només era per això, una mica d'anècdota abans d'acabar, i espero que us hagi agradat aquesta mini excursioneta, que en total, si es fa circular, deu sortir uns 10 quilòmetrets, perquè fins aquí me n'han sortit 5, o sigui, ara torna. I bé, els búnquers que us he ensenyat doncs, estan en una línia i en una situació que tampoc no em quadra gaire, però bé, ells sabran estratègicament què havien de cobrir i de més. Sí que aquí, com podeu observar, hi ha tota la vall d'entrada, aquí al búnquer, i cap aquí al darrere tornaria a haver un altre vall, però és que només n'hi ha un. Si n'hi ha algun altre ja ho miraré i a veure si el puc tornar a anar a investigar, però que conegui i que m'hagin explicat hi ha aquests que us he mostrat. Com bé dic, m'alegra que hagueu arribat fins aquí al final del vídeo. Ja ho sabeu, deixeu algun comentari comentant la jugadeta com sempre. M'agrada si us ha agradat, així també veig que aquest contingut arribi a més gent. I si no estàs subscrit, et convido a que formis part d'aquesta comunitat. Gràcies per tot i fins una altra. Gas aquí, Toni l'aventura! Extra, extra! Just quan ja estava tornant, he agafat cobertura i he rebut un missatge. La sorpresa ha estat que m'han informat que hi ha un altre búnquer, que això no m'ho esperava. Gràcies, Toni Giró. M'ha costat una mica trobar-ho, però com podeu observar, està amb aquesta penya. Ara donarem el tomb, farem la cresta i el anirem a veure. O sigui, descobriment d'última hora. Som-hi, va! Bé, ens trobem ja a la part superior del mateix. Així que intentarem entrar aquí a l'entrada, no? Sí, d'acord. Doncs ja us dic, si portava de retorn, bueno, he tingut que fer 3 quilòmetres extres per vindre fins aquí. O sigui, 3 d'anada i 3 de tornada. Ja em direu, per acabar bé el vídeo. Bé, se m'ha acabat la bateria just quan estava parlant i sort que he mirat la pantalla que està en negre perquè estava parlant aquí sol. Bueno, també n'estic, però cap problema. Bé, el que us estava explicant és només entrar segueix el mateix patró del que hem vist anteriorment. Una repisa gran aquí, una també així que no sabem si és per ficar-hi les armes aquí de peu, una altra repiseta aquí i l'entrada aquesta està molt neta perquè ja us dic, està en un lloc que ni es veu quasi i almenys aquesta, si no, mira, té l'encofrat encara dins també i les fantàstiques vistes que aquí encara es podrà veure alguna coseta que es veu la serralada del Cadí just al davant. Sí que aquí hi ha alguna coseta que impedeix veure, però al seu interior i amb aquesta llum natural doncs li dona una miqueta d'un espai que sembla fins i tot més gran del que és, perquè és petitet, però acostumats a entrar que és tot fosc, avui tenim llum i ja ho veieu. Aquest ha estat l'extra per acabar el vídeo, si més no, que us pugui ensenyar una coseta més. Desitjo que us hagi agradat, com bé dic, i fins la pròxima. Toni l'aventura!